Hola, amigues i amics, com esteu? Soc la Montserrat Balada, escriptora de contes infantils, i ja us vaig anunciar fa uns dies que estaríem aquí dia 9 de juny, a les 6 de la tarda, a l'espai dels amigues i els amics de la biblioteca de la Pobla de Mafumet per explicar-vos un conte que parlés d'alguna aventura molt interessant. I quina aventura pot ser més interessant que anar a buscar tresors? Així que si us agrada anar a buscar tresors com a mi, pareu bé les orelles, obriu bé els ulls, perquè ens anem d'aventura. I l'aventura ens l'explicarà aquest conte. Bé, l'explicaré jo, però està escrita en aquest conte, La buscadora de tresors. I és la història d'una nena que es diu Lola. Una nena que des de molt petita tenia un somni. Convertir-se en buscadora de tresors. I a més és que això de buscar coses amagades se li donava molt bé. Sempre, sempre trobava el gat de la veïna. I les claus de casa sempre sabia on eren. I per més que amaguessin el pot de les galetes, ella sempre sabia trobar-lo. En veritat, la Lola era una autèntica buscadora de tresors. I per això es volia convertir en una d'elles. Però cada vegada que a casa deia «Vull ser buscadora de tresors», tothom li deia «Uf, treu-te aquesta idea del cap! Oh, quina bajanada! Això és molt complicat i a més no et servirà per res! Oh, no, dedica't a buscar unes altres coses. Busca papallones, busca espàrrecs, busca pitxines...» Però la Lola ho tenia decidit. Es convertiria en buscadora de tresors i faria realitat el seu somni. Un dia va trobar un mapa d'un tresor, i no d'un tresor qualsevol, el tresor de les Quimbambas. I el mapa duia una nota que deia així: per arribar a trobar el tresor de les Quimbambas has de passar per la terra dels tres gegants. Qui dels tres gegants pugui escapar, el seu tresor trobarà. El gegant número 1 era el terrible i el temible gegant de la mandra, el de la mandra total. La geganta número 2 era la geganta de la festa i de la disbauxa. I el gegant número 3, el pitjor de tots, el gegant de la por. Però a la Lola tot això no li espantava. Així és que va preparar la seva motxilla i va marxar a buscar el seu tresor i, sobretot, a fer realitat el seu somni, convertir-se en una autèntica buscadora de tresors. Com que el mapa deia que de tant en tant hauria d'anar al nord, o al sud, o a l'est, o a l'oest, havia de tenir una brújula per poder-se guiar en el camí, però no en tenia cap. Així és que va pensar que pel dia l'ajudaria el sol i per la nit l'ajudarien les estrelles. I així ho va fer. I durant dies i dies es va deixar guiar pels astres. Però un dia va succeir un fet extraordinàriament horrorós. Tots els núvols del cel van baixar i van tapar el sol i les estrelles. I la Lola ja no sabia on havia de dirigir-se per anar a buscar el seu tresor. Ah, però no va deixar de caminar, perquè no es rendia mai la Lola. I caminant, va trobar un cartell que deia: aquesta és la terra del gegant Mandra Total. La Lola no va tenir cap por, va trucar a la porta. Toc, toc, i el gegant va contestar: qui és? Soc la Lola, em pots ajudar? Vull trobar les Quimbambas. Em pots dir cap a on és? És que estic buscant un tresor. El gegant li va dir: un tresor? Oh, un tresor fa molta mandra. Vine, va, vine aquí i ja una miqueta. Mira, ens posarem aquí al sofà i dormirem tota la tarda una becaina. I després, quan ens llevem, ens posarem de l'altre costat i tornarem a dormir. I la Lola
com que no sabia què fer, doncs es va quedar amb el gegant, perquè és que de fet estava ja com atrapada. I dies, i dies, i dies, va dormir d'una banda, va dormir de l'altra, va badallar mil vegades, i quan ja estava cansada de badallar, un dia va pensar: un moment, jo vull ser buscadora de tresors, i si sempre estic badallant i dormint, així no el trobaré mai, i mai em convertiré en buscadora de tresors. Així que mentre el gegant dormia, la Lola va escapar i va caminar, caminar, caminar fins que va trobar un altre cartell que deia: benvinguts a la terra de la geganta ballaruga. I va trucar a la porta. Toc, toc, toc. Hola, va dir la geganta. Hola, va dir la Lola. Estic buscant un tresor. Està a les Quimbambas. Què em podries ajudar? I la geganta ballaruga li va dir: un tresor? Què va? Saps què? Saps on anirem ara? Ara anirem a la festa. I la Lola va dir: ah, doncs vinga, i anirem a ballar. Ah, molt bé. Quan va arribar la nit, la geganta va dir: i ara també anirem a la festa. També? També. I també anirem a ballar. I la Lola va dir: però és que he de trobar les Quimbambas. No, no, perquè ara, que encara està sortint el sol, anirem a la festa. Ah, sí? Sí, i també anirem a ballar. I la Lola va ballar i ballar i ballar dies i dies sencers. Però així sabia que no es convertiria mai en una autèntica buscadora de tresors i encara menys trobaria les Quimbambas. Així que un dia, mentre la geganta ballava i ballava, la Lola va escapar. Va caminar i caminar i caminar fins que va trobar un altre cartell. Un cartell que deia: benvinguts a la terra del gegant de la por. I la Lola va trucar a la porta. Toc, toc, toc. I no se sentia res. Toc, toc, toc. Potser no hi ha ningú. A veure. Toc, toc, toc. I es va sentir: qui és? Qui és? Hola, va dir, sóc la Lola. Estic buscant les Quimbambas, però no sé per on anar. Em pots ajudar? Per què pots trobar les Quimbambas? I va dir el gegant de la por. És perquè em vull convertir en buscadora de tresors. No! Això no ho facis mai, Lola. Això fa molta por i és molt perillós. No, mira, entra a casa i ens quedem aquí amagats. No surtis, i al carrer tampoc s'ha de sortir, tampoc sentis la gent. No facis cas de ningú, aquí, amagats, tot el dia, tots dos, estarem molt bé. La Lola es va quedar atrapada i durant dies i dies va viure amagada, amb molta, molta, molta por. Fins que un dia va dir: un moment, si visc amb tanta por, tanta por, tanta por, mai podré fer realitat el meu somni de convertir-me en buscadora de tresors. I mentre el ja escapa, i va córrer camí avall. I sabeu què va passar? Que a l'haver escapat dels tres gegants, el gegant de la mandra, la geganta de la festa i el gegant de la por, va arribar a les Quimbambas. I quan va arribar allà, va llegir la resta del mapa. I el mapa deia: fes un pas a la dreta, després un pas a l'esquerra, un altre al davant i un altre al darrere, i pica tres cops de mà. Sota els teus peus està el teu tresor amagat. I així va ser. La Lola va buscar sota els seus peus i va trobar el seu tresor. I quan el va obrir, a que no us imagineu què hi havia? Hi havia una brújula preciosa i magnífica, amb la que sabia que mai més es perdria.
Quan la Lola va tornar a casa, ja s'havia convertit en una buscadora de tresors. Estava molt contenta perquè, sabeu què? Havia fet realitat el seu somni. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. I espero que s'hagi agradat moltíssim i nosaltres ens veiem a la propera aventura. Adéu! Hola a totes, hola a tots, amigues i amics, com esteu? Jo sóc la Montse Balada, ja em coneixeu. Sóc escriptora de contes infantils, encara que aquests dies els amics de la Pobla de Mafumet m'han convidat a explicar contes. I estava pensant quina aventura us vindria de gust sentir. I he triat jo. I he triat una aventura que parli de l'espai exterior. Una aventura que parli d'astres tan meravellosos com la lluna, o d'astres tan magnífics com el sol, o de planetes tan grans com Júpiter, o d'altres tan bonics com Mercuri, o també de petits com el bonic Plutó, o de preciosos com el nostre, la Terra, i de meravellosos com el magnífic Saturn. Així que, si us ve de gust sentir una aventura de l'espai exterior, obriu bé els ulls i pareu bé les orelles, perquè ens anem a viure una aventura còsmica. I com es titula el conte? Es titula Quin embolic còsmic. I el seu protagonista és un astrònom, l'Estellarius. Per cert, alguna vegada heu conegut un astrònom o un astrònom? Doncs l'Estellarius és un gran astrònom. I és que des de molt petit sempre li ha agradat sentir tot i estudiar tots els fenòmens que succeeixen a dalt, a l'univers. Però l'Estellarius també és un gran inventor. Una vegada va inventar el patinet estel·lar. Un patinet amb el que podia fer viatges còsmics. Ell estava segur que amb aquest patinet revolucionaria el món dels viatges estel·lars. Una vegada, un dia, mentre l'Estellarius estava al seu observatori astronòmic estudiant tots els fenòmens de l'espai exterior, va sentir com queien petites gotes de pluja. I com que lluïa molt el sol, de seguida va pensar que si plou i fa sol, surt al cel un arc de Sant Martí. I com que sempre li posa de molt bon humor sentir i veure un arc de Sant Martí, va obrir la finestra. I quan la va veure, sí que hi havia un arc de Sant Martí, sí. Però es va quedar tot sorprès, perquè aquell arc de Sant Martí estava completament arrugat i completament desordenat. Molt estranyat, va decidir mirar amb més atenció què és el que estava passant al cel. Va agafar el seu telescopi, va mirar cap a una banda, després cap a l'altra, i va veure algo que el va deixar completament petrificat. I és que les estrelles i les gotes de pluja estaven jugant. Que estrany! Però va tornar a mirar, bé, va tornar a mirar cap a una banda del cel, després va tornar a mirar cap a l'altra, i el que va veure encara el va deixar més sorprès, perquè entre els núvols eren Saturn, Plutó, i Urà, jugant a fet i amagar entre els núvols. Un moment, va pensar, el cel s'ha tornat boig. Però ell no era l'únic que ho pensava. Tota la gent de la seva vila
es va acostar a casa seva i li va preguntar: Estelerius, Estelerius, saps què està passant al cel? Estelerius, Estelerius, el cel s'ha tornat boig. L'Estelerius volia trobar una explicació, així és que va consultar tots els seus llibres, un a un, però en cap d'ells trobava la solució a aquell estrany fenomen. Així és que va agafar una altra vegada el seu telescopi i va mirar, però aquesta vegada va mirar la galàxia per veure si allà trobava la resposta. I el que va veure el va deixar completament petrificat, perquè la galàxia estava completament desordenada. On havia de ser la Lluna, estava el Sol. On havia de ser Mart, estava Mercuri. On havia d'estar Saturn, estava Júpiter i la Terra, mireu, aquí. I Saturn estava on havia d'estar Venus. Els cometes donaven tombs i s'agafaven les cues com si fossin cadallets. I a una altra banda del cel, la Óssa Major i la Óssa Menor es passaven a Plutó com si fos una pilota. Oh, quin embolic còsmic, va dir l'Estelerius. Com que volia trobar la resposta a aquell fenomen tan sideral, va agafar el seu patinet i va marxar a l'espai exterior. Es va acordar molt bé el casc i va sortir volant. I sabeu què va passar? Que quan va arribar allà, en tota la galàxia completament desordenada, es va adonar que només hi havia un astre al seu lloc. L'estrella polar. Així és que va anar cap a ella. Hola, polar. Hola, Estelerius, li va dir l'estrella. Em podries dir què està passant a la galàxia? I l'estrella polar li va dir: és clar, avui és festa. Festa? No havia sentit mai a parlar d'això, va dir l'Estelerius. Com que no? Va dir la polar. Vosaltres no us agafeu un dia de festa? I l'Estelerius va dir: home, sí, ens agafem molts. Però jo no havia sentit mai a parlar que l'univers s'agafés un dia de festa. I l'estrella polar li va explicar. Doncs sí, de tant en tant, tot l'univers ens agafem un dia de festa. I tothom fa el que vol. Alguns peten la xerrada, altres fan la becaina, uns altres juguen. Ens ho passem molt bé. I l'Estelerius li va preguntar: i aquest dia de festa dura molt? I l'estrella polar li va dir: no, no dura gaire. I quan passi, de seguida us adonareu. I escolta'm, va voler saber l'Estelerius. I tu? Tu no fas festa? I la polar li va explicar: no, jo no faig mai festa, perquè jo sóc l'encarregada de passar llista. Quan el dia s'acaba, els anomeno un a un perquè acabi completament tot ordenat i cadascú estigui al seu lloc. L'Estelerius, content amb aquella resposta, es va acomiadar de l'estrella polar. Doncs moltíssimes gràcies, Polar. Doncs fins la propera. Adeu. Adeu, Estelerius, li va dir la Polar. L'Estelerius, amb la resposta, va baixar a la Terra i li va dir a tothom, a tots els seus amics, que ja no s'havien de preocupar per res, perquè l'únic que li estava passant és que l'univers s'havia agafat un dia de festa. I mentre l'Estelerius parlava amb els seus amics, la polar va començar a passar llista. Sol, sóc aquí. Lluna, aquí. Mercuri, aquí. Venus, aquí. Terra, sóc aquí. Mart, estic aquí. Júpiter, aquí, aquí. Saturn, també sóc aquí. Urà,
Aquí. Neptú. També, també sóc aquí. I Plutó. Plutó. Ei, on ets, Plutó? Aquí, aquí sóc al lluny. Ah, molt bé, molt bé. Ossa major, sóc aquí. Ossa menor, també, també sóc aquí. Una per una, l'estrella polar havia aconseguit ordenar tota la galàxia. I una vegada tot toma el seu lloc, la galàxia va lluir com sempre. El Sol, Mercuri, Venus, la Terra i la Lluna, Mart, Júpiter, Saturn, Urà, Neptú i Plutó. Ja tot més tranquil, l'Estelerius també estava en aquell moment al seu observatori astronòmic i va sentir com queien gotes de pluja. I el Sol també lluïa. Així és que va obrir la finestra i sabeu què va veure? Va veure un arc de Sant Martí completament així, perfectament ordenat. I, conte contat, aquest conte de l'espai exterior ja s'ha acabat. I si voleu, d'aquí una estona explico un altre. Fins aviat, adeu! Hola a tots, amics! Hola, amigues, com esteu? Torno a ser jo, la Montse Balada, i aquesta vegada us porto una altra aventura. Una aventura que parla d'un dels tresors més grans que tenim, el tresor de l'amistat. Us porto al conte l'elefant Mainú i l'amistat. Voleu venir amb mi i el Mainú a la recerca d'aquest tresor que es diu amistat? Doncs, obriu bé els ulls i pareu bé les orelles, perquè tornem a anar d'aventura. Mireu, us presento. Aquest és el Mainú. És un elefant blau amb un cor molt gran, que des de molt petit, sempre havia sentit a parlar de l'amistat. Que si l'amistat és molt important, que si l'amistat és tan valuosa, que si l'amistat per aquí, que si l'amistat per allà. Decidit a saber quin aspecte tenia aquella amistat, va decidir sortir a la seva recerca. Va agafar una motxilla i la va omplir de tot el que sabia que li faria servei. Va posar una bufanda, va posar un llapis, unes ulleres de sol, va ficar també un flotador, una pinta, galetes, unes ulleres, ja les he dit, sí, també, i aigua per si tenia set. Després va agafar la seva bicicleta i pedalant, pedalant, va sortir a fer camí. Va pedalar molts i molts dies, fins que va arribar a la selva. I allà es va trobar una zebra que no deixava de plorar i es lamentava perquè havia perdut les seves ratlles. I el Mainú li va dir, però què et passa? I ella va dir, és que he perdut les meves ratlles. Em pots ajudar? El Mainú va pensar, com podria ajudar la zebra? Va dir, ai, sí, i tant que et puc ajudar. I va agafar la seva motxilla, va treure el llapis i una a una va pintar totes les ratlles de la zebra. La zebra, molt agraïda, li va donar les gràcies. Moltíssimes gràcies, Mainú! I li va preguntar, però què fas per aquí?
i el mainú li va dir: "Estic buscant l'amistat. L'he buscat per aquí i l'he buscat per allà, però no l'he trobat. Em vols ajudar?" La zebra va dir que sí, i tots dos, el mainú i la zebra, van sortir a la recerca de la tan misteriosa amistat. Caminant, caminant i caminant, van arribar a un bosc i allà van trobar un talp que no podia sortir del seu cau. "Ai, no puc sortir del meu cau! La llum del sol m'enlluerna! Que em podeu ajudar?" El mainú va pensar en com podria ajudar la zebra i va pensar i va dir: "I tant!" Va buscar dins la bossa les ulleres de sol, li va donar el talp i el talp per fi va poder sortir a l'exterior i els hi va donar les gràcies. "Moltíssimes gràcies!" I va preguntar: "Però què feu aquí, per al bosc?" I el mainú li va dir: "Estem buscant l'amistat. L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat. Ens vols ajudar?" I el tal va dir que sí, i tots tres, el mainú, la zebra i el tal, van marxar en busca de l'amistat. Van caminar durant molts dies, fins que van arribar a una platja. I allà van trobar una tortuga que estava molt, molt, molt trista. "Què et passa?" li va preguntar el mainú. I la tortuga els hi va explicar: "És que totes les meves amigues han anat al mar a banyar-se i a divertir-se, però jo no sé nedar i no puc anar a jugar. Em podeu ajudar?" El mainú va pensar i pensar i pensar en com podria ajudar a la tortuga, quan va recordar que dins de la seva motxilla duia un flotador i li va dir: "I tant!" Li va donar el flotador a la tortuga i ella va poder anar a jugar amb les seves amigues. Quan va tornar, estava tan contenta que els hi va donar les gràcies. "Moltíssimes gràcies!" I els hi va preguntar: "Però què feu per aquí?" I el mainú li va explicar: "Estem buscant l'amistat. L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat. Ens vols ajudar?" La tortuga va dir que sí, i ja eren quatre amics buscant l'amistat. Un elefant, una zebra, un talp i una tortuga. Van caminar junts molts i molts dies i molts dies, fins que van arribar al Pol Sud. I allà, al gel, van trobar un pingüí que no deixava d'estornudar. "Ah-xum! Ah-xum! Ai, quin fred que tinc!" deia el pingüí. "Ai, pues, sisplau, sisplau, em podeu ajudar?" El mainú va pensar en com podria ajudar el pingüí i va recordar que dins la seva motxilla duia una bufanda. Li va donar el pingüí i aquest els hi va donar, ja calentó, els hi va donar les gràcies. "Moltíssimes gràcies!" Però va voler saber el pingüí: "Què feu per aquí, al Pol Sud?" I el mainú li va explicar: "Estem buscant l'amistat. L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat. Ens vols ajudar?" El pingüí va dir que sí, i tots cinc van sortir a fer camí: el mainú, el talp, la zebra, la tortuga i el pingüí. Van caminar molts dies més que molts dies, i així és que van seure a descansar. El mainú va repartir les seves galetes entre tots i també
l'aigua. I quan ja estàvem molt, molt descansadets, va aparèixer un mico completament despentinat. «Què feu per aquí?», va dir el mico. I el mainú li va explicar. «Estem buscant l'amistat. L'hem buscat...» Com era? «L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'hem trobat i ja estem molt cansats. No sé si tu ens podries ajudar?» I el mico els hi va dir: «Jo el que necessito és que m'ajudeu a mi». «A tu?», va dir el mainú. «I com vols que t'ajudem? Mireu quins cabells que porto! Estic molt despentinat, no veig absolutament res. Em podeu ajudar?» El mainú va pensar com podria ajudar el mico. Va pensar, fins que es van recordar que dins la seva motxilla duia una pinta. Ah, sí, que li va donar. I el mico, molt content, es va pentinar tots els cabells. I una vegada ja tot pentinadet, els hi va preguntar: «I què feu tots aquí?» I el mainú li va dir: «Estem buscant l'amistat. L'hem buscat...» A veure com era, si ho sabeu. «L'hem buscat per aquí i l'hem buscat per allà, però no l'han trobat. I tu, tu saps on és l'amistat? És que necessitem trobar-la ja, perquè ja portem molts dies buscant-la». I el mico els hi va dir: «Jo no sé on és aquesta amistat, però allà, a les muntanyes, viuen els lloros». «Els lloros?», va dir el mainú. «Sí», diu, «els lloros sempre responen a tothom. Potser tenen la resposta que necessiteu». Així és que el mainú, el talp, la zebra, la tortuga, el pingüí i el mico van sortir allà a buscar els lloros. Quan van arribar, els arbres estaven plens de lloros per tot arreu. I el mainú els hi va preguntar: «Vosaltres teniu l'amistat?» I els lloros van contestar: «Vosaltres teniu l'amistat!» I el mainú va quedar una mica parat. «Nosaltres tenim l'amistat?» «Vosaltres teniu l'amistat?» I els lloros van dir: «Vosaltres teniu l'amistat!» I el mainú va dir: «No sé què vol dir en aquestes respostes als lloros, que nosaltres tenim l'amistat?» I va tornar a preguntar: «Vosaltres teniu l'amistat?» I els lloros van dir: «Vosaltres teniu l'amistat!» «Què vol dir?», va dir el mainú. «Què vol dir que nosaltres tenim l'amistat?» I el mico els hi va aclarir tot. «Clar, mainú! Clar, l'amistat la té sempre aquells que ajuden a tothom». I llavors, el mainú, el talp, la zebra, la tortuga i el pingüí es van adonar que tant buscar per aquí i tant buscar per allà, l'amistat ja l'havien trobat. I conte contat, aquest conte d'amistat animal ja s'ha acabat. Fins la propera, amics!